29 minuts després de la una del migdia ha arribat Joan Reynoso. El ciclista inquiet no podia amagar la seva sorpresa quan ha vist que l'esperaven familiars i amics. Enyorava molt que meva i les coses normals. Podeu anar pel meu poble tranquil·lament. Reynoso ha rebut un ram de flors. Gràcies. I tot d'una cap agut, sa mare ha fet el seu desig realitat. L'únic que em fa il·lusió ara mateix és estrenyar-lo i donar-li son hora bona. Fa molt de dies que no el veig i molt bé, ja me fa gana, sí. M'ha donat una alegria molt grossa i m'ho dona sempre. En Joan és un bon fill. Una de les persones més satisfetes és el seu entrenador, Toni Tauler. Estic molt content per ell perquè ha complit en part un objectiu que s'havia marcat ell. I s'ho mereix, perquè s'ha currat tot aquest estiu entrenant i fent les coses com s'han de fer. Joan Reynoso, que ha hagut de treure la medalla per la pressió popular, és més que un exemple de superació. El 6 de maig de 2012, en només 20 anys, un llamp va estar a punt d'acabar la seva vida quan participava un trofeu de pesca submarina. Li varen quedar seqüeles notables, però la seva força de voluntat és infinita, ben igual que la seva ambició. Me'n veig molt content amb aquest resultat, però sabent que he millorat. No me conformo amb un tercer puesto. Tot d'una que va acabar la carrera, Reynoso va dedicar la victòria a Xavier Bonnin, que va morir fa un mes, quan era president de la Federació Balear de Ciclisme. Ell me va ajudar tot el possible. Quan començava, sempre que li demanava qualsevol cosa, estava pendent de jo, que menys que dedicar-li aquesta medalla. I tot apunta que podrà seguir dedicant triomfs.